La Coral Santa Eulàlia s'està començant a trobar després d'un any i mig llarg de pandèmia i ho fa per celebrar els 40 anys. Serà amb un concert únic el 10 de desembre per la Festa Major d'hivern, després del qual haurà de decidir el seu futur. Un futur ara mateix amb algunes incògnites per desvetllar perquè la Covid ha deixat l'entitat en una situació de precarietat, sense assajos, sense direcció i només amb una quinzena de cantaires. Paradoxalment, aquests dies, als assajos de dilluns al vespre, hi ha més veus que mai, perquè s'ha convidat a antics integrants amb vistes al 40è aniversari. Quan ens van confinar, la Coral vam deixar de venir a assajar i ja fa un any i mig que no fem res. Bueno, hem intentat fer a vegades per l'ordinador i així, però no ens agradava gaire. I ara havíem de celebrar els 40 anys i hem pensat que era una bona manera de començar perquè hem convidat a excantaires i exdirectors i ha sigut una manera d'engrescar uns quants. Aquests primers assajos, amb la Montse Bonet i jo al piano, comencem a treure la pols i quan vinguin els directors, per menys deixar-los les peces una mica treballades, que no vinguin i diguin quina cançó és aquesta, no, que menys estiguin una mica empastades les veus, que sàpiguen que hi ha 50 cantaires, 10 d'aquesta corda, 8 d'una altra, diguéssim que els estem facilitant la feina en aquests moments. Després del concert dels 40 anys, la Coral Santa Eulàlia haurà de decidir el seu rumb, si continua o no. M'agradaria que com a entitat del poble no es perdés, però bueno, jo confio que tirarem endavant. Intentarem rescatar algun excantaire i ja veurem que sí, que el 2022 la Coral ja no seran 16 persones. Intentarem que siguin 20, 25 i tots els que puguem més. Hem pensat que després de fer aquest concert potser hi haurà gent que s'animi i torni a la Coral, perquè ara no érem gaires i així ens tindrem tots, vindrem tots amb més ganes. I el que s'estava proposant era de treballar per projectes, ara fem un projecte de cançó catalana i així. De moment, cantaires actuals i antics, acompanyats de diversos directors, es troben per preparar el concert dels 40 anys. L'actuació es dividirà en dos blocs. El primer desempolsarà una selecció de les millors peces de 4 dècades de la Coral, sota la batuta de Montse Bonet i Enric Roca. El segon, amb la tutela d'Anna Casanovas, Gabriela Zabala i Ariel Seres, farà un recorregut per diverses Nadales. Tot plegat el 10 de desembre a la parròquia i amb l'esperança que la Coral continuï i la pandèmia no faci pagar més factures indesitjables.